Que passa la mà. Que ajudin a sentir els pares, quadrets, i que donin un bon Nadal a gent que poder no el podia tenir, o a gent que el tenia igualment, però que ha confiat en nosaltres i que els ha tocat. No ho crec, perquè no era un número fixe i no crec que és molt complicat de tenir de cara, i quasi impossible, i menys ara, que cada cop és més i cada cop és més difícil tenir de cara. La veritat que no, és que dic una cosa, quan han dit el número em pensava que ja la teníem. Dic, clarament, perquè s'arriba un punt en què ja tenim tants dècims, a més era de la primera enviu que ens van fer, es podia haver venut al setembre, o al juliol, que aquest any començava a vendre l'1 de juny, començava a vendre la loteria tot aquest any. Llavors, no ho sé, estem esperant a veure si algú ens dirà alguna cosa, a veure si ens diran quan el van comprar, quan no el van comprar, o si el va comprar alguna empresa. La veritat que estem esperant a que ens diguin igual que vosaltres. Pot ser que sigui Una presentació fora. Fem una simulació, va, primer aquí i després fora. Mira que n'hi ha dos, Miquel? Hi ha un... Aquest t'agafa la mano, l'altre agafa Gràcies, tots una mica enrere. Tots una mica enrere, tots. Va, l'agafes. Pots una mica més cap aquí, que es veurà l'altre i tot. fora de Vic, tenint en compte que cada vegada hi ha gent de fora que no la tenia. És probable que hi hagi gent de fora de Vic i també que s'hagi pogut vendre per internet. Aquesta és la pàgina d'internet que està venint bastant del turisme i que cada cop doncs, la gent compra més per internet, la gent té més facilitat i més confiança en internet, perquè sempre hi havia hagut una mica de desconfiança, però quan les coses fan ben fetes i amb prioritat i amb un servei ràpid i eficaç, doncs la gent compra molt i l'avantatge que pots escollir el número, que el tens a casa teva i que és el que a molta gent li agrada, un anonimat total. Ens expliquis el talismà aquest del Trèvol que tenim aquí? A veure, talismà. No sé si és talismà, l'any que va tocar la primera no el teníem. Sempre intentem introduir, millorar i tenir coses que ens portin sort. Mira, aquest any ens l'ha portat la sort. No sé si és del Trèvol, si és de la ciutat, si és del carrer, si és de... no sabem exactament el que és, però sembla que la sort s'ha quedat aquí i bueno, esperem doncs, poder fer una invitació perquè sigui. Vale, ok. Nico, que si son. El que sí pot ser és que alguna fàbrica, que això a vegades ho solen fer, venen a comprar grups de sèries per als treballadors, per el que sigui, i això podria ser que és derivat en participacions. Però en principi no tenim cap constància d'això, és a dir, que en principi ha sigut venut per ventanilla o fins i tot, com falta comprovar-ho, per internet, perquè aquest any també hem pogut estar per internet. I amb la venda de loteria per internet. De les 4 milions. Per repartir milions i... Sí, mira, això vaig a posar a la meva butxaca i